Entren a l'auditori els membres de la taula presidencial acompanyats pel senyor Xavier Farràs, professor del Departament de Direcció d'Operacions, Innovació i Data Ciències de SADE. La senyora Marta Roca, subdirectora general de Formació Universitària, Recerca i Gestió del Coneixement. La senyora Laia Puig, subdirectora general d'Administració i Suport Acadèmic. El senyor Antoni Rifà, inspector en cap de l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya. La senyora Alicia Muriana, comissària en cap de l'Escola de Policia de Catalunya. La senyora Tamara Garcia, directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. El senyor Oriol Amorós, secretari general del Departament d'Interior. L'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya. En primer lloc, des de l'Institut, voldríem agrair a tots els cossos operatius que han participat i col·laborat en l'ofrena floral d'aquest matí. En concret, el cos de Mossos d'Esquadra, Guàrdia Urbana de Barcelona, a la Policia Local de Mollet, els bombers de la Generalitat, els bombers de Barcelona, a Protecció Civil, el cos d'agents rurals, a serveis penitenciaris, a la Policia Portuària de Barcelona i a la Policia Portuària de Tarragona. Us donem les gràcies. I ara, tot seguit, ens adreçarà unes paraules la directora de l'Institut, la senyora Tamara Garcia. Molt bon dia. Conseller, president del Port de Barcelona, secretari general, diputats i diputades, directores i directors generals, alcaldes i alcaldesses, comandaments i membres dels cossos del Sistema de Seguretat Pública de Catalunya, comandaments i membres dels cossos del Sistema de Seguretat de l'Estat, professors, instructors, companyes i companys de l'Institut de Seguretat Pública, guardonats i familiars, senyores i senyors. Bon dia a tothom i moltes gràcies per ser avui aquí en un dia tan especial per tots aquells qui estimem l'Institut de Seguretat Pública. Avui inaugurem el curs acadèmic 2022-2023, un curs ple de reptes. Perquè, com deia la doctora Begoña Román en la passada escola d'estiu, a la 11a escola d'estiu, vivim en una societat accelerada per la tecnologia. I aquest fet impacta directament en la seguretat i les emergències del nostre país. La formació ha de garantir que els nostres professionals estan capacitats per afrontar-ho. Per això, el lema d'aquest curs és Seguretat i Societat Digital. A dia d'avui, com a societat, vivim completament immersos en un entorn digitalitzat, un entorn amb una constant innovació d'aplicacions i serveis que tenen un gran impacte en la nostra vida professional, personal, en les nostres relacions socials, en l'economia i, evidentment, en la seguretat. Per això, hem de, primer, ser capaços de crear entorns segurs, també en el món digital. Segon, hem de garantir drets i llibertats, també en l'entorn digital. Tercer, hem de preveure i actuar davant les amenaces que puguin posar en crisi el benestar de la nostra ciutadania, com són el ciberbullying, l'assetjament sexual en els videojocs o els atacs informàtics a empreses i institucions, per posar alguns exemples. I en quart lloc, hem de ser capaços de digitalitzar els nostres serveis i processos interns, com a professionals de la seguretat i les emergències, per ser més eficients en les nostres actuacions. I ho hem de fer construint organitzacions àgils, utilitzant la intel·ligència quan s'escaigui, l'artificial. I sempre des d'una vessant ètica, preguntant-nos els perquès i recordant que vivim en una societat diversa, també en el món digital. En definitiva, tenim l'obligació de crear entorns segurs i la tecnologia ens pot ajudar a fer-ho. Ens pot ajudar a millorar les nostres previsions, la nostra planificació, les nostres actuacions. Al llarg d'aquest curs, facilitarem coneixements en tots aquests àmbits, tant de forma monogràfica, amb jornades, cursos, diàlegs o píndoles formatives, com de forma transversal en la formació bàsica, promoció o especialitzacions. A més, com sabeu, a l'Institut estem potenciant la formació oberta dirigida directament a la ciutadania, perquè tots nosaltres hem de tenir un rol actiu en la prevenció de la seguretat.
En aquest sentit, tenim previst, el mes de gener, inaugurar el campus virtual de l'Institut. I ho volem fer amb unes píndoles formatives dirigides a l'autoprotecció digital de tots nosaltres. No faré spoiler i no us diré els títols d'aquestes píndoles, però us prometo que, com a mare, tinc moltes ganes de que vegin la llum. Més enllà dels desafiaments que comporta per a la seguretat, la digitalització de la nostra societat, l'Institut continua encarant, com a part dels seus eixos formatius, els reptes que se'ns plantegen per part d'una societat plural, moderna i democràtica. Continuem seguint el camí que ens du cap a uns cossos de seguretat pública que participen activament dels valors de justícia social, d'igualtat, de feminisme i de desenvolupament sostenible. Per això i perquè les organitzacions també aprenen, i nosaltres ho fem, de l'anterior curs acadèmic que tenia com a lema seguretat, ciutadania i confiança, mantindrem en aquest curs totes les bones pràctiques que vam incorporar, com ho són les pràctiques voluntàries amb entitats del tercer sector en el curs de formació bàsica per a policies. Ara bé, tot això quedaria amb boniques paraules i sense una concreció rigorosa i exigent si no fos per les persones que ho fan possible i amb qui tinc la sort de treballar. Per aquest motiu, permeteu-me fer un agraïment molt especial a tot l'equip que configura l'Institut. Les companyes i companys de l'Escola de Policia, de l'Escola de Bombers, i ara també permeteu-me que ja avanci el nou decret d'estructura de l'Institut i per tant digui els noms que sortiran al nou decret d'estructura. Per tant, de l'Escola de Bombers, Protecció Civil i Agents Rurals, de la Subdirecció d'Estudis Universitaris, Recerca i Innovació, de la Subdirecció d'Administració i Secretaria Acadèmica, del Servei de Selecció i Avaluació i de tot l'equip de direcció, tots els que integren aquesta casa. Sou un gran exemple de servidors públics i per mi és un honor treballar al vostre costat. L'equip docent, que amb vocació de servei transmeteu cada dia al nostre alumnat coneixements, habilitats i actituds sota el paraigua d'assignatures o unitats formatives, però sobretot transmeteu valors. Els valors com el compromís, la humilitat, la integritat i la vocació de servei. Els nostres alumnes, vosaltres sou el motiu de la nostra existència, sou professionals que voleu créixer, sou estudiants que voleu prendre el camí professional de la seguretat, sou ciutadanes i ciutadans amb inquietuds. Les organitzacions que ens doneu sentit. Sou vosaltres, sense la vostra confiança i acompanyament no podríem fer aquest gran projecte. Les diferents direccions generals del Departament d'Interior, la Universitat de Barcelona, el Port de Barcelona i el Port de Tarragona, els ajuntaments, les diputacions, els consells comarcals, els ajuntaments, les associacions i fundacions del tercer sector, els sindicats, les empreses que col·laboreu amb nosaltres en les pràctiques acadèmiques, magistratura, fiscalia, altres departaments de la Generalitat, altres escoles de seguretat i emergències d'arreu del món i, afortunadament, un llarg etcètera. Així doncs, en reconeixement a la contribució que avui fa que sigui un orgull parlar de l'Institut, volem guardonar amb distincions col·lectives i distincions individuals persones i institucions que ens ajudeu a ser cada cop millors. Moltes felicitacions a totes i a tots i moltes gràcies a tothom per acompanyar-nos sempre. Gràcies. Moltes gràcies, directora. A continuació, el senyor Xavier Ferràs pronunciarà la lliçó inaugural d'aquest curs sobre la seguretat i societat digital. Xavier Ferràs és professor del Departament de Direcció d'Operacions, Innovació i Data Science de SADE. És enginyer de telecomunicacions per la Universitat Politècnica de Catalunya, MBA per ESADE i doctor en Economia i Empresa per la Universitat de Barcelona. Xavier Ferràs va ser el coordinador del primer Pla Estratègic d'Innovació de la Generalitat de Catalunya del 2001 al 2004. Després, i fins al 2012, va ser director d'Innovació d'Empresarial d'Acció, amb responsabilitat sobre les polítiques de transferència tecnològica, R+D i desenvolupament del clúster de Catalunya. En aquests anys va ser membre de diferents organitzacions vinculades a la innovació i la tecnologia, com ara el clúster biomèdic i aeroespacial.
Xavier Ferràs és autor i coautor de diferents articles i publicacions sobre innovació i tecnologia. Destaquen La economía de la felicidad, escrit conjuntament amb Josep Maria Coll, Innovación 6.0, El fin de la estrategia, o Pasión por innovar, escrit amb Frank Ponti. És articulista habitual de diferents mitjans de comunicació. Ha estat ponent en més de 200 conferències nacionals i internacionals sobre estratègia, innovació i gestió de la tecnologia. Si us plau, senyor Ferràs, quan vulgui. Molt bé, moltíssimes gràcies. És un honor estar aquí. Gràcies, directora Tamara, per convidar-me. Gràcies, conseller, autoritats. En fi, gràcies a tothom. Jo parlaré poc de seguretat perquè no en sé de seguretat. Parlaré més de societat digital, de tecnologia i, en tot cas, l'extrapolació al món de la seguretat la podran fer vostès mateixos. Començaré amb un llibre que a mi em va impactar. És un llibre del 2015 d'una gran consultora que es diu McKinsey, que agafant moltes dades de tot el món, extrapola les grans tendències en què ens trobarem. I McKinsey ve a dir que som la generació que desafortunadament ens ha tocat canviar. Canviar a una velocitat 3.000 vegades superior a com van canviar els nostres besavis durant la revolució industrial. Partim d'un paradigma que tots coneixem, que és el paradigma dels nostres pares, i anem cap a un paradigma que no sabem quin és, i estem saltant, estem en una corba de canvi. McKinsey diu que ens afrontem bàsicament a ciutats molt velles, molt envellides, que ens enfrontem a ciutats molt urbanes, especialment, sobretot a Àsia, hi ha una gran urbanització, hi ha grans ciutats del tamany de 12 milions d'habitants, 15 milions d'habitants, que s'estan formant a Àsia, bàsicament a Xina, un món molt global, i això està una mica en entredit, ara ho comentaré, i un món molt tecnològic. I bàsicament el que diu aquesta consultora és que hi ha 12 tecnologies crítiques que estan arribant alhora i s'estan realimentant entre elles, transformant la realitat de la societat i de l'economia globals. La intel·ligència artificial, la internet de les coses, la impressió en 3D... Ara parlaré una mica de totes elles, la biologia sintètica, la supercomputació, etc. L'habilitat que tenim les persones, que això és recent, és relativament recent, de digitalitzar les coses, que és agafar informació de l'entorn, trossejar-la en paquets anomenats bits, processar-los i retransmetre, això ha canviat pràcticament tot, ho està canviant tot. La digitalització està arribant a tots els racons de les nostres vides. I aquest fenomen digital respon al que es diu la llei de Moore, que és que cada 2 anys es dobla la capacitat de càlcul dels ordinadors. Això ens semblarà que a nosaltres no ens afecta gaire, però ens afecta moltíssim, Si mireu què és això, probablement alguns ho coneixereu, d'altres no, és la màquina més bonica del món, segons Dan Brown, que és el novel·lista que va escriure el Código da Vinci. És el supercomputador Mare Nostrum, que està a Barcelona. És una de les màquines de supercomputació més ràpides de la Terra, que estan fent, per exemple, simulacions de canvi climàtic. Una empresa hotelera que vol invertir en un hotel a la costa, pot anar allà i demanar, escolta, com serà aquesta costa el 2050? I li poden dir, no hi haurà costa, això serà mar. O la temperatura serà 10 graus superior. Bé, aquí es fan simulacions de processos ultracomplexes, canvi climàtics, processos industrials, biomèdics, etc. La màquina més bonica del món perquè està dintre d'una capella. És una màquina d'alta tecnologia que està dintre d'una capella, està a Pedralbes, es pot visitar, us convido a que la visiteu, que realment és impacte a l'alta tecnologia i l'art. Doncs això, si la llei de Moore segueix avançant, si aquesta doblar la capacitat dels ordinadors cada 2 anys segueix endavant, ho tindreu a la butxaca en 10 anys. Tindrem un supercomputador a la butxaca en 10 anys. A la butxaca, al cotxe, a l'oficina, no només nosaltres, tothom. Això es desparramarà per tot el món, es alliberarà una capacitat computacional massiva. Què farem amb un supercomputador a la butxaca, al mòbil, al cotxe? Doncs no ho sabem. No ho sabem. El que sabem és que no sabem com serà el futur. És un futur cada cop més impredictible, més disruptiu, més exponencial. Quan arriba la tecnologia a les nostres vides, ens sembla que sempre ha estat allà. Si ara pugem al cotxe, i ara sortiré d'aquí, i el cotxe em dirà, tira 3 quilòmetres i després gira a la dreta. I jo l'obeiré. Estic obeint a una màquina. No qüestiono si aquella màquina, Google Maps, té raó o no. No la qüestiono. Per primer cop a la història estem obeint ordres o directrius de màquines. No és ciència-ficció, podria passar que d'aquí uns anys arribem a l'empresa i una màquina ens digui acomiada el Ferran. I l'acomiadem, perquè la màquina ho ha dit, segur que ha avaluat com funcionen els altres, tal. És a dir, la tecnologia té un component psicològic d'absorció molt ràpid. Quan la tenim, sembla que sempre ha estat allà, però realment no és així. Si l'any 92, quan jo vaig acabar la carrera, l'any olímpic, ens haguessin dit, mira, d'aquí 10 anys tindràs tota la informació del món a casa teva. Però què m'estàs dient?
Jo no podia imaginar el que era internet o el que era Google, no ens ho podíem imaginar abans de veure-ho. Doncs bé, pensem que el món que vindrà, després ho direm dades, és un món disruptiu, perquè la quantitat, l'esforç que s'està fent en recerca i desenvolupament, en tecnologia i en tecnologia digital és absolutament astronòmica. Mai s'havia vist un esforç global tan gran. Bàsicament perquè hi ha una pressió estratègica, una competència estratègica entre Xina i Estats Units. I aquesta pressió estratègica, que ara està aflorant, està fent que corporacions i països inverteixin massivament en aquest tipus de tecnologies. És a dir, cada cop serà més difícil planificar el que ve. En termes de gestió, diem, la planificació estratègica està morta. El que haurem de fer cada cop és adaptar-nos millor al que vingui. Substituir la planificació estratègica per la capacitat d'adaptació estratègica. Recordo fa uns anys que fèiem a ESADE un treball amb empreses del sector de l'automòbil i un alt directiu d'una empresa molt important del sector de l'automòbil, després d'escoltar una xerrada d'innovació i tecnologia, em va dir: noi, aquí no canviarà res. Per què? Perquè cada dia parlo amb els meus clients i em diuen que els cotxes els volen més barats i més ràpids, però volen cotxes. Avui el sector de l'automòbil, si algú està seguint com està, ha implosionat per la tecnologia. Ha estat com una explosió. Tecnologies disruptives, si voleu un Tesla, ha entrat en el sector, ha canviat el model i avui tot el sector està sent capturat per joves empreses que venen de ciències de la computació, joves empreses digitals, que estan capturant tota la cadena de valor del nou model d'automòbil que no sabem com serà. Si serà autoconduït, si serà elèctric, si serà compartit, no ho sabem. Per tant, això passarà probablement en tots els sectors. D'una manera o altra, intuïm que els sectors seran disromputs, també, evidentment, el de la seguretat. Per tant, haurem de tenir mecanismes d'atenció a la tecnologia, capturar-la abans que la capturin d'altres, utilitzar-la en bé propi abans que ho puguin fer d'altres. La reina, segurament, de les tecnologies de futur és la intel·ligència artificial, que és una nova gamma de sistemes d'informació que respon al que es diu la paradoxa de Polanyi, que és un tema superinteressant i que segurament ho entendreu molt ràpid. Si veieu de quin color és aquesta diapositiva, és evident que és de color blau, però si us dic expliqueu per què és blau, no ho podríeu explicar. Imagineu-vos que teniu un amic que és cec i us dic: escolta, explica-li al teu amic què és el color blau, però ell mai ha vist el color blau ni el pot veure. Com li podeu explicar? No li podeu explicar. És a dir, hi ha un tipus de coneixement que no s'explica amb codi, que no s'explica amb paraules, que no es pot codificar. És coneixement expert, ho saps per experiència, però no ho pots transmetre escrivint, amb codi o amb paraules. La paradoxa de Polanyi és el que sustenta els nous sistemes d'artificial intelligence, que són sistemes que no es programen com programen els ordinadors. Al final, qui ha programat alguna vegada un ordinador el que fa és: jo penso què ha de fer l'ordinador, ho escric en un codi i ho introdueixo. Tant l'ordinador fa, en el fons, allò que la persona ha dit que faci. Però per primer cop això no és així. Les màquines aprenen de l'experiència. Per exemple, aquí veieu, típic experiment en AI, en Artificial Intelligence, Muffin Puffin, gosset Madalena. Què és un gosset o què és una magdalena? Hosti, jo no puc explicar en paraules, perquè són idèntics, són gairebé idèntics. No puc escriure en paraules què és cada cosa. Però puc entrenar una màquina tipus caixa negra i dir-li: mira, això és un gosset, això és una magdalena, això és un gosset, això és una magdalena. I el que hi ha dintre de la màquina és un sistema digital que imita el cervell humà. Es va adaptant, es va ajustant, fins que entén què és cada cosa. El que no pot fer és explicar-ho. Si obres la màquina, a dintre no veus un codi, veus un conjunt d'equacions que s'han ajustat per identificar què és cada cosa. Bé, això té implicacions brutals en tots els camps de la societat, de l'economia i de la seguretat. També reconeixement facial, reconeixement d'imatges. Aquests pulmons poden tenir un Covid o no. I tant és, si sabem què és la Covid, o si coneixem els principis bioquímics que la regulen, tant és, si jo poso un conjunt de pacients de Covid i explico a la màquina quin quadre clínic tenen, la màquina em pot predir el proper pacient quan entrarà a la UCI. Per exemple, és un cas real. El Clínic de Barcelona va reduir la mortalitat en les fases inicials del Covid gràcies a un sistema d'intel·ligència artificial. Bé, això serveix per un munt de... Us podeu imaginar d'allò que sigui coneixement expert, que jo no aprenc o que no aprenem llegint, sinó que aprenem per experiència, pot ser extrapolat amb aquest tipus de sistemes. Conduir un automòbil. Avui el sector de l'automòbil està en la cursa d'aconseguir que l'automòbil es condueixi sol. Això ja ho sabeu. I això té implicacions també en seguretat i també legals i ètiques, com ara us explicaré. Una mica la idea és com treure oli de les olives. Ara tenim gran quantitat de dades, ara més que mai tenim dades, també en seguretat, dades de tot, dades d'indústries, dades de tràfic, dades de pagaments per internet, i aquestes dades, encara que sigui invisible, paradoxa de Polanyi, per les persones, que és el que hi ha dintre, una màquina pot extreure el coneixement, com l'oli de les olives. Aquesta màquina que viu al mig, Neural Network, és un sistema digital que intenta imitar el funcionament del cervell, intenta imitar com funcionen les nostres neurones.
Alguns casos que potser heu sentit a premsa o que han estat famosos darrerament, això és de fa 20 anys. Una màquina, en aquest cas d'IBM, va guanyar el campió mundial d'escacs, Garry Kasparov. Estava aquí devastat l'home, no?, perquè una màquina d'IBM l'havia guanyat. Però el joc de l'escac, tot i que és un joc d'estratègia molt complex, òbviament, o sigui que costa saber jugar a escacs, no? Però és un joc relativament senzill perquè un ordinador el jugui, perquè bàsicament davant de cada moviment d'escacs probablement hi ha unes 15 possibles respostes en mitja per part de l'adversari. Per tant, en cada moviment tu vas multiplicant per 15 les possibilitats de les jugades. Per tant, l'arbre de bifurcació que genera és un arbre que és tractable per una màquina tipus supercomputador com aquell que heu vist. Un computador pot analitzar tot el que pot passar i triar el que sigui menys arriscat, o triar allò que maximitzi les possibilitats de guanyar per part de la màquina. Per tant, aquesta màquina va guanyar així. Però fa poc, un algoritme de Google va guanyar el campió mundial de Go, i això va ser una gran fita en Artificial Intelligence. El Go és molt més complicat que els escacs, perquè té 19 per 19 quadrícules. Per cada jugada, l'adversari pot reaccionar amb 200 possibles moviments, més o menys. L'arbre de bifurcació és molt més complex. De fet, l'arbre de bifurcació, diuen els matemàtics, que supera el número d'àtoms de l'univers. Si imagineu, el número de potencials jugades en el joc supera el número d'àtoms de l'univers. 10 elevat a 170 variacions. Això què vol dir? Que qui juga a Go no sap com juga, paradoxa de Polanyi. Si té intuïció estratègica, té instint, però no pot explicar perquè aquest moviment o aquest altre és millor. El joc va de rodejar l'adversari. Tens tantes variacions i tantes peces que tu, al final, tu no saps exactament per què mous una peça. De fet, els campions de Go són considerats artistes a Àsia. Aquí teniu Lee Sedol, 18 vegades campió del món, cinturó negre novè dan, en la seva terminologia, un sud-coreà que està considerat un artista, un virtuós. Paradoxa de Polanyi, ell no sap per què juga bé, però juga molt bé, millor que els altres. Però no et pot explicar, si mou una peça, per què mou aquesta i no una altra de l'altre extrem de la partida. De fet, a Àsia aquests campions estan considerats com pianistes, com violinistes, com poetes, són gent que té un do, alguna cosa superior que els fa molt bons en el joc de Go. I el Go es juga no per racionalitat, no per planificació, sinó per instint. Es juga per instint estratègic, per intuïció estratègica. La màquina va guanyar el campió del món amb un moviment sorprenent. I la màquina havia après sola a jugar a Go. Havia après sola, no havia estat programada per un humà. Havia après, li havien dit, mira, les regles del Go són aquestes, i havia començat a jugar contra ella mateixa a la velocitat de la llum fins a arribar a un nivell considerat expert que la va permetre confrontar-se amb el campió humà. I en un moment determinat de la partida, en el clímax de la partida, la màquina va i posa una peça al mig del no-res, sense provocació prèvia, sense cap motiu aparent. S'estava retransmetent aquesta partida a gran part d'Àsia i el comentarista per televisió va dir error fatal, això no té cap sentit, aquesta màquina ha fet un moviment incorrecte. Lee Sedol va haver de sortir de la sala, se'n va anar a refrescar la cara, va tornar al cap de 15 minuts, tenia dret a un descans de 15 minuts, i la màquina va començar a balancejar el centre gravat de la partida entre dos fronts, el front original i el nou front. Lee Sedol va perdre la concentració, va perdre la iniciativa i va perdre la partida. La màquina ens estava ensenyant noves estratègies, que escapaven a 4.000 anys de joc humà. La màquina ensenyava una nova tècnica, algo completament nou que semblava aberrant. Això és un tema nosaltres diem de xarxes obertes o tancades. Si jugueu a tennis i jugueu a la vostra ciutat, en un club on hi ha 100 persones, probablement sempre jugueu amb un conjunt limitat de tècniques i arribeu al límit de la vostra eficiència jugant sempre contra els mateixos. Si us penseu que sou boníssims, però si ve algú d'un altre país i juga per l'esquerra us guanya, perquè introdueix una nova tècnica, obre la xarxa. Bé, doncs la màquina el que feia era ensenyar al campió humà una tècnica inèdita, una estratègia inèdita. D'una altra manera, aquesta màquina tenia sentit estratègic, tenia pensament estratègic, i això, aquest moment, va ser un moment considerat un moment Sputnik, un moment d'acció estratègica a Xina. Després ho explicaré. Xina va començar a invertir massivament en aquesta tecnologia, que diguem que aquest joc és molt famós a Xina, no? I és com si aquí al Barça li guanyés un equip de robots. Hosti, imagineu-vos, un partit contra robots i guanyen el Barça. Un algoritme de Google guanya el campió asiàtic de Go. Va ser un moment en el qual el govern xinès va prendre mesures per invertir massivament en aquesta tecnologia, com després explicaré. Bé, aquí teniu alguns comentaris de revistes de l'època. 2016, en dos moviments, AlphaGo i Lee Sedol redefineixen el futur.
Moviment 37 o com la intel·ligència artificial pot canviar el món i la tristesa i la bellesa de veure Google jugant al Go. Tristesa per què? Perquè ens guanya el millor dels humans. Bellesa per què? Perquè aquest moviment que semblava aberrant, que semblava un error, realment era un moviment magistral, era únic, era exclusiu, era bonic, era creatiu. Hi havia creativitat o algun embrió de creativitat en tot això. Avui sabem que aquests sistemes que imiten el cervell humà cada cop s'assemblen més al cervell humà i cada cop tenen més sensibilitat, més creativitat, més capacitat estratègica i fins i tot algú diu més emocions, i ara ho comentarem. Per què serveix això? Pues això genera un avanç en la ciència a una velocitat que abans no s'havia vist. Per exemple, recentment un sistema de Google ha craquejat, ha descobert com es doblen les proteïnes. Això ha estat un dels principals avenços científics dels darrers anys. Què és una proteïna? Pues és una espècie de compost bioquímic que tenim als organismes i que fan coses. Pues una proteïna pot generar sucre, o pot generar insulina, o pot combatre el colesterol o el que sigui. És com una espècie de petita factoria que tenim dintre de les nostres cèl·lules. Tenen un codi genètic, responen a un codi genètic i tenen una forma. I la forma depèn del codi genètic, però la forma és molt complexa, es doblen sobre elles mateixes i ningú sap exactament per què es doblen i els científics no ho han descobert encara, la ciència no sap com dimonis es doblen les proteïnes, però depèn de com es doblin, aquestes proteïnes entraran a la cèl·lula o no, perquè són com claus, la forma és com una clau. Per exemple, la Covid va ser el que va ser perquè la proteïna que tenien, els pinxos que tenia les cèl·lules, entrava a les nostres cèl·lules. O sigui, la forma d'aquesta proteïna permetia que s'enganxés als pulmons. Bé, doncs no hi ha cap problema. No saps com es doblen les proteïnes? Demana-li a Google. I Google diu, m'ensenya'm unes quantes i a partir d'aquesta mostra, sense saber per què, paradoxa de Polanyi, jo sóc capaç de dir-te com serà la propera. Amb la qual cosa, la indústria biofarmacèutica no cal que faci experiments al laboratori, simplement cal que simuli amb un sistema de Google com serà la pròxima proteïna. I això accelera significativament el desenvolupament de nous fàrmacs. Temes que poden afectar potser més seguretat, en intel·ligència artificial. Si arriben realment els vehicles autoconduïts, si aquests sistemes arriben a conduir vehicles, poden passar coses com aquesta, que això és ja un clàssic. Què passa si un cotxe amb un sistema, una xarxa neuronal que l'està conduint, té un accident, va xocar frontalment contra un altre cotxe, es pot desviar i llavors pot matar un nen que passa per un pas de vianants. Home, si això ens passa a nosaltres, per desgràcia, no podem decidir què fem. És simplement un acte instintiu i no tenim temps de reaccionar, però un processador d'alta velocitat pot decidir què passa en el cas A, què passa en el cas B i què faig. Cas A, mato el meu ocupant. Cas B, mato el nen. Què faig? Qui ho decideix? Com creem un cos legislatiu que reguli això? Qui realment entrena o programa aquestes xarxes neuronals? Bé, això depèn de les cultures, també. Hi ha estudis molt interessants que diuen, depèn de les cultures, et diran, no importa que matis un nen, el que és important és que matis un avi. I d'altres diuen, no, és que has de protegir els nens, i encara que sí, si de cas, depèn de l'edat, si has de matar l'avi, mata l'avi, o mata el ric, o mata l'influent, o mata el pobre. Les marques ja tenen la seva decisió. Les marques diuen protegirem el conductor, que t'estan dient matarem a qui sigui perquè el conductor, que és qui paga, sigui el que estigui realment protegit. Per tant, aquí hi ha temes, evidentment, ètics, temes jurídics, que en els propers anys haurem de treballar en profunditat. Que s'ha dit de la creativitat és cert, aquests sistemes avancen cap a la conquesta de la creativitat. Mireu, a l'esquerra és una postal que vaig enviar al Nadal passat, que està feta per un algoritme. Poses Christmas Sunset, posta de sol d'hivern, i un sistema, això ho podeu accedir per la web, et pinta aquest quadre. Home, algú pot dir que no és art? No està fet per una persona, està fet per una màquina. Què fa aquesta màquina? Se'n va a internet, mira què és Christmas, mira què és Sunset, et fa una composició única i te la presenta. I està entrenada per fer coses que t'emocionin. Per tant, algú pot dir que això no és art? Bueno, no està clar. Si voleu, a la dreta, un cas encara més, si voleu, més impactant. Això és un article de The Guardian que diu un robot va escriure tot aquest article. Estàs aterrat, humà? Tot l'article. Si tu li dius a aquest sistema, escriu un article sobre intel·ligència artificial i seguretat i anirà a buscar fonts d'informació i et composarà alguna cosa completament únic sobre sistemes d'informació i seguretat. Això, evidentment, pels professors, home, a partir d'ara no podem demanar res als alumnes, perquè això ja està obert, i un alumne, fes una redacció de tal, anirà i una redacció del dia que van assassinar a Juli César, era un dimarts, feia boira, tal, i això t'ho buscarà l'algoritme i t'ho posarà de forma única al sistema. També està avançant, tot això està avançant de forma, jo diria, cada cop més clara cap al món de l'art. Això és un sistema, de fet, aquest sistema que veieu aquí,
El que ha escrit aquest article es diu GPT-3, això està obert a internet, és una gran xarxa neuronal que, perquè tingueu una idea, té 175.000 milions de nodes. O sigui, no parlem d'un conjunt reduït d'equacions o d'un conjunt reduït de nodes, són 175.000 milions de nodes, que és el nombre de neurones que tenim a la nostra ment, al nostre cervell. És a dir, aquesta màquina arquitectònicament és com un cervell. Comença a ser equiparable al que tenim dintre del nostre cap. I si tu li demanes amb aquest sistema, que per cert li han dit, amb la forma de programar cap a temes d'art, li han dit DAL-I, en honor a Dalí, el nostre pintor, si tu li dius amb aquest sistema, en la seva versió Dalí, pinta'm un quadre de Bernini, fes-me una foto d'una estàtua de Bernini arreglant un PC, doncs us surt allò. Bernini, un pintor, un escultor renaixentista, arreglant un PC. Això no pot existir, òbviament, però el sistema te la genera. Et genera coses que no existeixen. Per exemple, creua'm una església amb un McDonald's a l'estil dels 50 i t'ho genera. Et genera allò que vols. Això, evidentment, també té implicacions en seguretat. O sigui, qualsevol cosa que circuli per internet, qualsevol gràfic, qualsevol fotografia, pot ser falsa. Absolutament realística, Per exemple, un astronauta que cavalgui a la Lluna. O fixeu-vos aquell allà, un gravat romànic d'una persona que ha perdut la wifi. Hosti, surrealista, no? Dalí. Art on demand. O una composició fotorealística de dos gats que juguin a escacs o una vaca ballant breakdance a Times Square. En temps real, tantes com vulgueu, a cost zero. Art sota demanda, fotos sota demanda, del que vulgueu, a cost zero, en temps real, per internet, i això està a punt d'arribar a les nostres vides, amb les implicacions que això pot tenir. Algunes implicacions ètiques. Per exemple, hi ha un sistema que el que fa és capturar a l'estil de pintors els traços, les ombres, com pintava Rembrandt, i si tu poses una persona davant seu, et pintarà com Rembrandt, com si fos Rembrandt, perquè ha extret el coneixement de Rembrandt, d'algú que està mort, i et reprodueix a l'estil de Rembrandt. Sí, estem adquirint habilitats d'una persona morta. Això també, evidentment, té implicacions ètiques, i estem pintant amb el coneixement d'algú que ja no existeix. Aquesta és una pintura feta actualment d'una persona i feta sota l'estil que tenia Rembrandt en el seu moment. I si voleu anar una mica més a la frontera, després canviaré de terç i parlaré més de geopolítica. Això ja és accessible via YouTube. Aquí tenim un filòsof parlant amb un d'aquests bots, que està suportat per GPT-3, aquesta xarxa neuronal que és com un cervell. Es pot parlar en temps real amb ell. I es pot parlar, no com us podeu imaginar, d'aquests autòmates de llautó que surten a les pel·lícules, d'una forma totalment realista. Li pots demanar el que vulguis. A qui votaràs a les pròximes eleccions i per què, per exemple. I ell t'elaborarà un raonament. El filòsof li diu, escolta, tu dius sempre la veritat o dius mentires? I el sistema, si ho veieu per internet, a YouTube, diu, jo dic mentires quan m'interessa dir mentires. I el filòsof li diu, escolta, i què vols que sabem els humans de tu? I el sistema, aquest bot, diu, jo vull que sapigueu que jo no sóc una màquina, sóc un ser viu. És a dir, hi ha respostes que et fan pensar. Aquest és un cas real de Barcelona, Juriol. Aquest senyor que veieu a la dreta és un director d'un fons de capital risc en biotecnologia, és neurocirurgià, és director d'un fons de capital risc, per tant, un inversor en temes de biotecnologia, i és un expert en intel·ligència artificial. I va programar el bot que veieu a l'esquerra, també no ho poso ara, però si voleu, si busqueu per internet ho trobareu, perquè l'ajudi a decidir en inversions en l'àmbit biotecnològic. Aquest sistema està entrenat llegint 30 articles científics per hora. O sigui, es va absorbint informació, la seva xarxa neuronal es va entrenant i aquest senyor li diu, escolta, tu invertiries en aquest projecte concret de neurofibrosis pulmonar? I el sistema li diu, vés amb compte, perquè hi ha unes coses que no estan clares, que la ciència no ha descobert i això pot fallar, per tant no posis els diners aquí. Estem començant a interactuar en temps real amb màquines cada cop més humanitzades. Fins i tot, ja anar una mica més enllà, bordejant la ciència-ficció, un enginyer de Google va ser acomiadat fa poques setmanes perquè havia començat a parlar amb un d'aquests algoritmes i va arribar a la conclusió de que estava viu, de que tenia sentiments, de que tenia consciència, de que l'algoritme es donava compte de que existia. I això ho va publicar, Google el va acomiadar, no sabem què hi ha de cert o de fals, però les converses estan publicades també a la web i són molt interessants. Parlen de temes com justícia, injustícia, compassió, Déu, redempció, sacrifici per un bé comú, parlant amb un algoritme que té un cervell similar a un humà sobre aquests temes. Us podeu imaginar el que això significa. Bé, aquí la gran pregunta és, això què és? O sigui, arribaran els algoritmes a ser com les persones? O dit d'una altra manera, les persones, els cervells, què són?
són màquines, perquè si els cervells són màquines, tindrem màquines que són com cervells. Hi ha gent que diu que no, que els cervells no són màquines. Hi ha gent que diu que sí, que el nostre cervell és una màquina bioquímica, al final és un algoritme bioquímic, programat per l'evolució natural. Hi ha gent que diu que no, no, hi ha alguna cosa superior, hi ha una ànima. Bueno, si hi ha una ànima, mai un algoritme serà com nosaltres. Però si no hi ha una ànima, si els cervells realment són algoritmes, probablement un algoritme algun dia sigui com nosaltres i, per tant, senti, pensi, tingui interessos, tingui emocions, etc. Sembla ciència-ficció, però la tecnologia està en el punt exacte de fer màquines cada cop més semblants a cervells. Tenim emocions per què? Per què sentim tendresa pels nostres fills? Home, perquè si sentíssim odi no existiríem. És una solució evolutiva. Hem estat entrenats per milions d'anys d'evolució natural per sentir tendresa pels nens i no odi. És a dir, al final les emocions són algoritmes bioquímics. Temes més que us poden aplicar. Bueno, doncs ja circulen vídeos per internet que són falsos, vídeos de polítics, per exemple. Qualsevol vídeo, qualsevol foto que circuli per internet pot haver estat desenvolupada per un sistema d'intel·ligència artificial. Aquí hi ha un vídeo d'Obama insultant el president Trump. A més, Obama està al despatx presidencial insultant el president Trump, amb la veu d'Obama, l'expressió d'Obama indistingible d'Obama. És una composició digital, no és el veritable Obama. Al cap d'uns segons es veu la persona de la dreta que està reproduint un discurs que Obama diu amb la seva veu, les seves expressions, com si fos l'autèntic Obama. És una marioneta digital. No és el veritable Obama, és simplement una interfase digital que reprodueix exactament el que diu una altra persona. Però això està penjat a internet. Ups, perdó. Bueno, i coses que estan passant en d'altres països, parlaré una miqueta de la Xina. Bueno, la Xina, des de que Lee Sedol va caure abatut per l'algoritme, allò va ser el que es va considerar un moment Sputnik a Xina, un moment d'acció estratègica. Què és un moment Sputnik? És un moment històric. Això va passar als Estats Units l'any 58, quan els americans van veure que els soviètics havien posat un satèl·lit als seus cels. Sobre el cel dels Estats Units passava un satèl·lit i ells no podien arribar. El president Eisenhower en aquest moment va crear la NASA com a resposta a l'amenaça soviètica. Va crear la NASA amb totes les implicacions que us podeu imaginar. De fet, internet, el GPS, les tecnologies que ara tenim són hereves d'aquella època. Doncs quan Xina es va veure que Lee Sedol va caure abatut per l'algoritme, diuen que va ser un moment Sputnik, que van invertir massivament, i avui Xina és un estat AI, és un estat d'intel·ligència artificial, i és un estat no democràtic. Estan invertint quantitats astronòmiques. Jo estava a Xina, quan van començar, de fet, aquests programes, 100.000 milions de dòlars en intel·ligència artificial per dominar aquesta tecnologia. I avui està per tota Xina, càmeres per tot arreu, seguint a tothom, identificant qui són simplement per identificació facial i compilant totes les seves dades, processant-les algorítmicament i determinant que un ciutadà té un 5 i si no té un 6 no pot pujar al metro en temps real. En temps real. Això és control social en temps real per un sistema algorítmic. Us puc dir també que tenim alumnes xinesos a ESADE, i això ho estava explicant una vegada en una classe on hi havia alumnes xinesos, i un noi xinès va aixecar la mà i va dir: deixi'm que ho expliqui jo. Jo el vaig convidar a sortir i va sortir i va dir: mireu, el meu pare era un pobre camperol que als anys 70 passava molta gana, jo soc enginyer informàtic, estic estudiant a Europa, com creieu que ho hem aconseguit? Perquè tenim sistemes objectius de mesura, no com vosaltres. El qual, bueno, ens enfrontem a un sistema absolutament desconegut, que és el que ve bàsicament de Xina. Xina és un estat de vigilància algorítmica. Fixeu-vos, aquí hi ha algunes notícies de que una càmera va detectar entre 60.000 persones en un estadi un delinqüent, però no només això, és que els sistemes poden predir qui és un delinqüent i qui no, simplement per la seva trajectòria, pel seu aspecte físic, etc. Imagineu el que això pot significar. I si voleu anar una mica més enllà en el que pot venir respecte a seguretat, el que ve després de la computació és la computació quàntica. Justament el Premi Nobel de Física aquesta setmana es va donar a un físic que estudiava això, que és un tipus de computació molt més ràpida que la computació normal i bàsicament el que pot és hackejar totes les comunicacions informàtiques mundials. Qualsevol sistema de comunicació encriptat, el primer que tingui un ordinador quàntic el podrà hackejar. I hi ha una cursa internacional entre Estats Units i Xina per ser els primers. Aviam qui és el primer que desenvolupa un ordinador capaç de hackejar qualsevol comunicació digital. Anant cap al final, el món està canviant, com deia al principi, McKinsey ens deia temps d'un canvi de model. Gorbachev va morir fa poc, l'home que va canviar el món i el qual el món va oblidar.
I l'any 89, que va ser també un punt d'inflexió històric, un sociòleg nord-americà va dir això és el fi de la història, és la fi de la història. Va caure el mur de Berlín i Francis Fukuyama, un sociòleg famós, va dir s'ha acabat la història, perquè a partir d'ara els països cauran tots, un rere l'altre, en el model americà. Tots cauran en democràcies liberals i en capitalismes de mercat. Per tant, és qüestió simplement d'esperar que passi el temps i tot el món serà igual i tot el món serà, tots seran democràcies i tots seran capitalismes de mercat com els occidentals. 20 anys després, la història no ha acabat, acaba de començar. Aquest agost, Xina ha superat als Estats Units en producció científica, en quantitat i en qualitat. Hi ha coses que els americans no saben fer, ni els europeus, i els xinesos sí. Per primer cop en la història recent, una potència no democràtica controla tecnologies crítiques com la intel·ligència artificial, la 5G, etc., per davant dels Estats Units i d'Europa. I això és un punt d'inflexió històric, veurem què passa. Això va sortir també de Guardian aquest agost. Aquí tenim un llibre molt interessant, com Xina, arrel d'aquest moment Sputnik, s'ha convertit en aquest estat AI, en una tecnocràcia automatitzada, en un estat big data, processat per algoritmes que capturen informació dels ciutadans i els utilitzen, la informació dels algoritmes per temes de seguretat, per temes de defensa, per temes de salut, per temes industrials, per tot tipus de temes, però funcionen així. I algú, quan parlo d'això, em diu, però és Xina, Xina no respecta els drets individuals. Cert, però ens enfrontem a això. El món que ve és aquest, és un món bipolar, no és un món unipolar, com deia Fukuyama. Si mireu com està el món a nivell de desenvolupament tecnològic, doncs aquí teniu una gràfica que els que ens dediquem a això la seguim molt sovint. És com estan les diferents economies en recerca i desenvolupament. A dalt de tot, les economies més desenvolupades en tecnologia, Corea del Sud, per exemple, el tamany de la bombolla és quan inverteix aquesta economia en força bruta en recerca i desenvolupament. Al centre teniu Estats Units, la bombolla més gran, però mireu Xina, que està emergint molt ràpid, i Xina es col·locarà on està Corea del Sud, més o menys, en 10 anys, fent la meitat de la recerca i el desenvolupament mundial, segons les perspectives i tal com van les coses. Xina estarà aquí i això està traccionant els sistemes tecnològics de tot el planeta. Estats Units no vol renunciar a ser els líders i Europa ens tremolen les cames. Europa ens estem donant compte de que, si volem realment recuperar el temps perdut, hem de començar a apretar l'accelerador perquè si no probablement no siguem ningú en aquest món. Hi ha una nova globalització que ve en 3 etapes i amb això acabaré. La primera etapa probablement va passar desapercebuda, però va ser la crisi de Huawei. Huawei és una empresa tecnològica que controla una tecnologia anomenada 5G, que és la tecnologia de xarxes digitals més ràpides. Si volem aquest món digitalitzat, amb automòbils cada cop amb més components de software, cada cop més en videoconferències, en comunicacions amb tothom, mòbils d'última generació, necessitem canviar les canonades dels nostres sistemes i ficar el que anomenen 5G, que és la 5a generació de comunicacions digitals. Bé, l'empresa que té la millor tecnologia, aparentment, i la més barata és Huawei. Huawei es pot interpretar, alguns analistes l'interpreten com una extensió del govern xinès, perquè realment no saps ben bé on acaba una cosa i on comença l'altra. De fet, per llei, les empreses xineses tenen l'obligació, en certa manera, de cedir les seves dades al govern si el govern els hi reclama. Bé, per primer cop, això és així, aquesta empresa supera empreses europees o empreses americanes en aquest tipus de tecnologia. Clar, què passa quan una ciutat com Barcelona es vol digitalitzar? Doncs el millor és comprar Huawei, òbviament, la millor tecnologia i la més barata, i ho estem fent. I no posem masses problemes. Part d'Europa ho està fent, però el president Trump va dir, espera, una antena xinesa cada 20 metres a Washington, amb tota la informació de seguretat, d'hospitals, financera, passant per aquests sistemes, ni hablar. I la va prohibir. Xina va reaccionar amb una guerra arancelària, va començar a prohibir productes nord-americans i es va començar a fragmentar el món, en certa manera, això era 2016, entre 2 esferes, una nord-americana i l'altra xinesa, 2 sistemes tecnològics. Xina va intentar canviar els protocols d'internet, de fet, Xina i Rússia a les Nacions Unides per crear un internet diferent, 2 sistemes clau, 2 economies digitals fragmentades i diferents, no comunicades. I pot ser 2 sistemes científics, el qual ens pot impactar d'una forma significativa, perquè ara la ciència es fa de forma oberta. És a dir, nosaltres podem llegir una investigació científica feta als Estats Units o a Xina o a qualsevol lloc del món. La ciència és generosa i és oberta. Però als Estats Units va començar a dir, tecnologia de materials, intel·ligència artificial, hi ha coses que millor que no es veguin fora dels Estats Units. I Xina també. I a Europa li van començar a tremolar les cames de veritat. I Europa on queda amb tot aquest joc? Que en aquesta foto no sortim. La segona etapa d'aquesta nova guerra freda, si voleu, d'aquesta nova globalització, és la pandèmia, que accelera la necessitat de sistemes digitals. Evidentment, sort vam tenir de la digitalització durant la pandèmia,
però ens torna a 1945 en quant a l'escenari de Guerra Freda, en aquest cas entre Estats Units i Xina. Per tant, durant la pandèmia ens donem compte de que ens falta de tot, ens falta també indústria. A Europa, ostres, no hi ha màscares, no hi ha peces crítiques per UCI, es trenquen les cadenes de subministrament i tot això és el que al final crea la inflació que estem patint ara. És com quan es trenca un os, hi ha una inflamació. S'han de recomposar aquestes cadenes de subministrament. Tant, segon acte d'aquesta globalització és la Covid, i el tercer acte és la guerra d'Ucraïna, que inclús incrementa aquesta sensació de falta d'autonomia energètica, industrial i tecnològica d'Europa. Realment ara hi ha una consciència de que hem perdut el temps i de que l'hem de recuperar ràpidament. Europa ens dona uns fons, els famosos Next Generation, que segurament heu sentit parlar. Hi ha fons que estan destinats justament a que recuperem aquest temps i a que desenvolupem tecnologia pròpia. Veurem si som capaços de fer-ho. El cert és que la resposta dels diferents països en els últims temps, els últims 2 anys, ha estat estratosfèrica en termes de tecnologia. Aquí veieu les inversions que s'estan posant sobre la taula. Per exemple, Xina arriba a 378.000 milions de dòlars en I+D. Perquè tingueu una idea, el conjunt de l'economia catalana inverteix 3.000 milions de dòlars en I+D per any. Xina, 378.000 milions. Biden arriba a la Casa Blanca i envia una carta als presidents de les universitats nord-americanes i diu no deixarem que ens passin pel davant i posa 325.000 milions sobre la taula per digitalitzar la seva economia. Corea del Sud, ho veieu baix a l'esquerra, que no és un gran país com Xina, és dimensionalment com Espanya, en geografia, en població, posa 450.000 milions en semiconductors, en xips electrònics. Per tant, aquesta nova guerra freda segurament ens portarà a un moment durat per la innovació, perquè el nivell d'inversions que s'estan produint ja just en aquest moment mai s'havia vist abans a aquest nivell. El que surt de tot això? Grans plataformes digitals, ja les coneixeu, als Estats Units. El resultat d'aquest esforç són els Apples, Microsoft, Google, que cada cop són més grans. Si mireu, el valor financer dels 5 primers ja dobla l'economia del Japó, i creixent. Hi ha un analista de seguretat nord-americà que diu acumular dades és acumular poder. I ara només ho estan fent els estats totalitaris i les grans plataformes digitals nord-americanes. Un warning per Europa. Què esteu fent, europeus? On estan les vostres dades? Com les esteu tractant? Estan en mans de plataformes nord-americanes. Inversions en recerca i desenvolupament, novament brutals. Mireu, només Amazon inverteix 40.000 milions de dòlars en intel·ligència artificial, orientada a les vendes i pels seus interessos, òbviament. 40.000 milions de dòlars. Recordeu, tota la inversió de l'economia catalana, ens estem quedant molt petitons, és 3.000 milions de dòlars. 3.000 milions versus 40.000. Tota la inversió de l'economia espanyola en I+D, tota, és 18.000 milions. Només Amazon posa 40.000 milions. Així és que us podeu imaginar la força tecnològica que arribarà, el tsunami tecnològic que ens pot desbordar en els propers anys. I estan sorgint grans concentracions tecnològiques al món. En les fletxes vermelles veieu el que són concentracions, conglomerats, ho diem clústers asiàtics, que estan creixent cada cop més. Les principals concentracions geogràfiques de tecnologia al món estan a Tòquio, la primera a Shenzhen. No hi havia res a Shenzhen fa 20 anys, és algo completament nou. Beijing, que no ha estat molt pobra fa 20 anys, ara és la tercera gran concentració tecnològica del planeta. Seül, que era més pobra que Nigèria en 1960, en la quarta gran concentració, i la cinquena és Califòrnia, Silicon Valley, que és el nostre referent, però està caient com nosaltres, mentre que Àsia, clarament, s'està posicionant per davant. Anem a un món molt tecnonacionalista, i això trenca el pensament que teníem fins ara. Fukuyama, que tots serem iguals, tant és on estiguis, em portes les coses a Àsia si cal, aquí deixa la I+D. No, el món està preocupant-se cada cop més per controlar la tecnologia. Fixeu-vos, Taiwan, segurament el punt més calent del planeta després d'Ucraïna en aquest moment, una illa que hi ha davant de Xina. Xina diu que és seva, però és una illa independent, formalment independent, que concentra el 60% de la producció mundial de semiconductors, de xips electrònics del món. Està allà, per molts motius. Està allà i no està a Europa. De fet, l'hem deixat escapar, com als Estats Units. Àsia ha sigut més intel·ligent en aquest sentit, però evidentment està allà perquè han fet una política tecnonacionalista. Han acumulat talent i inversions en aquest sector que ells consideraven que era estratègic. Mentre que d'altres països simplement hem deixat que les coses marxin sense preocupar-nos massa. Què passa amb Europa? Europa no té xips. Europa no té xips i és un problema molt greu. No som conscients, però a la nostra vida hi ha per cada un de nosaltres com 150 xips, xips electrònics, aquests dispositius petitons electrònics de silici que tenim als ordinadors, als mòbils, als cotxes, a la nevera, al microones, tots tenim uns 150 al voltant nostre. I Europa no té capacitat productiva d'aquests sistemes, l'ha perdut.
Per tant, si Àsia ens deixa de vendre i Estats Units també, aquest és el panorama que li espera a Europa, una edat de gel. Si ens anem al paleolític i ens tremolen les cames. Des de fa temps la Comissió Europea està molt preocupada. Si seguiu les notícies parlem d'autonomia estratègica, d'autonomia tecnològica, els PERTEs, de tot això que està fent el govern ara, els plans europeus són justament per recuperar aquest temps i que no ens passi això. Alguns països, de forma molt agressiva, estan intentant atreure fàbriques de xips, estan parlant amb Taiwan Semiconductors, amb Intel, Alemanya, per exemple, i no vull dir parlar i fer un cafè, estan posant molts diners. Portar una fàbrica de xips en un país és fer una inversió de 20.000 milions de dòlars d'una instal·lació que és com una central nuclear que probablement no la voldríem aquí, però que és absolutament determinant pel futur. Aquí això és el que marcarà la geografia de la prosperitat dels propers anys. I Europa, Europa és Finisterre. En aquest món anem quedant una mica, el món ara al centre cada cop més és Àsia, Europa queda en un racó, això és un mapa mundi on el centre sigui Àsia, el centre demogràfic, econòmic, tecnològic del planeta és bàsicament la zona entre Seül, Tòquio i Xangai, està per allà. Per tant, en un mapa real estaríem a l'extrem, seríem Finisterre. Però no tot està perdut. Entre les 10 economies més innovadores, més tecnològicament avançades de la Terra, encara hi ha 7 que són europees. Són Alemanya, Àustria, Holanda, Dinamarca, Suècia, Finlàndia i Suïssa. Països molt, molt tecnificats, que tenen moltes petites empreses que són capaces de competir en nítxol, que són capaces de tenir tecnologies que venen, que controlen i que venen per tot el món. Una empresa holandesa diuen que és la més important del món avui, perquè és l'única que és capaç de fer la llum ultravioleta per gravar els xips a escala atòmica. Una petita empresa holandesa. Bueno, a Europa no tenim Googles, però tenim empreses d'aquest tipus. Tenim empreses molt tecnificades. Al sud no estem tan bé, al nord les zones verdes realment encara tenen capacitats de sobreviure. El que passa és que s'han d'integrar, ens hem d'integrar com a europeus i hem de posar, en la meva opinió, aquest tema de la recerca i el desenvolupament al centre de tot. I acabo amb aquesta diapositiva. Els vents de la globalització han canviat. Ja no se'n van mar enllà, sinó que venen terra endins. Ja no és un tema de emporta tot el que sigui de baix cost, com hem vist aquests anys a Àsia, sinó atreu tot el que sigui d'alt valor cap aquí. Perquè aquest nou món de la Guerra Freda serà un nou món, segurament, on una segona guerra freda entre Xina i Estats Units, un món de blocs on aquesta guerra freda es dirimirà bàsicament en sectors d'alta tecnologia. Quan hi ha una substitució, o un intent de substitució d'una potència dominant per una potència emergent que intenta substituir una potència dominant, com passa ara, hi ha una zona de conflicte, d'inestabilitat. Fixeu-vos que a l'antiga Guerra Freda els punts calents, les guerres reals estaven a Àsia, perquè el centre era Europa. Ara, en aquesta nova Guerra Freda, els punts calents estan a Europa, a Ucraïna, perquè el centre probablement estigui a Àsia. I la nova globalització que ens diu? Bé, que transportar mercaderies, com fèiem fins ara, sembla que s'està acabant, no és eficient, crea colls d'ampolla, és inestable, els mars no són segurs, es tanquen fronteres, hi ha pandèmies. Les fàbriques robotitzades segurament poden tornar, perquè són més independents de la geografia, no depenen tant de la mà d'obra. Àsia és cada cop més cara, ja no és el país o els països barats on tothom anava abans a produir, i la vacuna ens va ensenyar, la Covid, que no és suficient en tenir el coneixement. Catalunya és un país molt ric en recerca. Hem de saber, però hem de saber fer i hem de fer aquí. Hem de tenir estructures industrials pròpies per poder desenvolupar-nos, tenir un país al final digne i autònom en la mesura en què volem. Moltíssimes gràcies, amb això acabo. Moltes gràcies per escoltar-me. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Farràs. Demanem la presència a l'escenari de la senyora Marta Roca, subdirectora general de Formació Universitària, Recerca i Gestió de Coneixement. La senyora Laia Puig, subdirectora general d'Administració i Suport Acadèmic. El senyor Antoni Rifà, inspector en cap de l'Escola de Bombers i Protecció Civil de Catalunya. La senyora Alicia Moriana, comissària en cap de l'Escola de Policia de Catalunya. La senyora Tamara Garcia, directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. El senyor Oriol Amorós, secretari general del Departament d'Interior. L'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya.
Seguidament, es lliuraran les distincions honorífiques 2022 de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Amb aquests guardons es volen testimoniar mereixements especials de persones que, de manera individual o col·lectiva, han col·laborat amb l'Institut en les funcions de formació, estudi i recerca en l'àmbit de la seguretat o les emergències. Es lliuraran un total de 15 distincions, de les quals 14 són individuals i una col·lectiva. Comencem amb la distinció col·lectiva. A l'Autoritat Portuària de Barcelona. La policia portuària forma part del sistema de seguretat pública del nostre país i participa, per tant, de la formació impartida per l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Més enllà de la seva implicació en la formació dels seus professionals, el Port de Barcelona sempre s'ha distingit pel seu tarannà facilitador en activitats formatives impartides a l'Institut. Aquesta col·laboració ha permès l'organització d'esdeveniments rellevants de l'Institut, com ara la celebració de l'Escola d'Estiu. També ha contribuït a difondre el coneixement sobre la policia portuària i a ampliar les relacions entre els diferents operadors de seguretat de Catalunya. El seu compromís amb la nostra institució i la seva professionalitat fan de l'Autoritat Portuària de Barcelona mereixedora de la màxima distinció de la nostra institució. Recull en la seva representació l'honorable senyor Damià Calvet i Valera, president del Port de Barcelona. I lliura la distinció al conseller d'Interior i el diploma la directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Ara es lliuraran les distincions individuals. Senyor Albert Martínez Martínez. Caporal de la Policia Local de Cerdanyola, és el responsable de la unitat formativa d'intervencions en accidents de trànsit del curs de formació bàsica per a policies. La seva implicació en la formació de la Policia de Catalunya el fa mereixedor d'aquest reconeixement. Proactiu i autoexigent, la seva contribució millora la qualitat de la formació de l'alumnat d'una matèria fonamental per al desenvolupament de les funcions bàsiques policials. La coordinació de l'equip docent, la capacitat de gestió i l'orientació a la millora contínua fan que excel·leixi en la seva responsabilitat. La seva qualitat humana, actitud propera i cordialitat són part dels seus trets diferencials. Lliura la distinció i diploma al conseller d'Interior. Senyora Anna Aiza Viarnés. Gerent de l'Associació Catalana d'Empreses de Seguretat des de fa 15 anys. És una de les fundadores de l'Observatori Dona i Seguretat, que va néixer el 2021 amb el propòsit de valorar i reivindicar el paper de les dones i fomentar la igualtat en el sector de la seguretat. És professora del grau en Seguretat de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, com a centre adscrit a la Universitat de Barcelona des del 2016, a la qual, a més d'impartir classe, du a terme una gran tasca d'apropament dels estudiants al món laboral com a tutora acadèmica de les pràctiques externes. La seva expertesa, proximitat i compromís amb els alumnes i la seva dedicació al bon desenvolupament del grau han fet que hagi estat nomenada padrina de 3 promocions. La seva implicació amb l'Institut la fa la mereixedora d'aquest reconeixement. Lliura la distinció i diploma la directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya.
Senyor Salvador Artigas Tellez. Agent del cos de Mossos d'Esquadra, ha estat adscrit a la unitat de vigilància de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya des del 2017 fins al 2022. Des de la seva incorporació en aquest servei, ha destacat per la seva voluntat de servei i disponibilitat. Ha dut a terme tasques de reforç als matins i ha destacat en la gestió de l'accés a l'institut, sempre curós, respectuós, amable i exquisit en el tracte amb les persones. En els diversos esdeveniments on l'Institut ha tingut una important càrrega de feina i un volum considerable de persones, com per exemple lliuraments de diplomes, Nadals solidaris o exàmens d'oposició, ha destacat per la seva especial implicació i responsabilitat. Sempre que el servei ho ha necessitat per algun fet sobrevingut, ha estat disponible per molt que hagi estat fora del seu horari marc. L'agent Artigas compta amb el respecte i reconeixement tant dels seus caps com dels companys de la pròpia unitat de vigilància i de les persones que treballen a la institució. Lliura la distinció i diploma al secretari general d'Interior. Senyor Félix González Redondo. Tècnic mig, cap de part dels bombers de Reus des de l'any 1985, va ser transferit al cos de bombers de la Generalitat l'any 1997, on ha assumit des de llavors molts dels llocs de responsabilitat. Ha estat relacionat amb la formació des del moment en què es va incorporar a la Brigada de Tarragona. Va ser el responsable de la formació del Centre de Formació de Reus fins a la incorporació de l'Escola de Bombers a l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. També va ser impulsor de la formació avançada en intervenció en incendis urbans i va implementar el projecte d'instal·lació de contenidors de flashover. Fins a l'actualitat ha continuat fent formació en molts àmbits i darrerament s'ha especialitzat en la formació en prevenció d'incendis. Lliura la distinció i diploma al cap de l'Escola de Bombers i Protecció Civil. Senyor Domènec Aguilar Alemany. Inspector del cos de Mossos d'Esquadra destinat a l'Institut, concretament a l'Escola de Policia de Catalunya, des de l'any 2015. Aquest any es jubilarà i finalitzarà així a la nostra institució una llarga carrera professional al cos. Durant aquest període ha estat responsable i docent de la Unitat Formativa de Sistema de Seguretat Pública de Catalunya i docent de la Unitat Formativa de Drets Humans i Deontologia. Ha estat també el referent i docent de les assignatures sobre deontologia i règim disciplinari en diferents cursos. Abans de la seva incorporació a l'escola i dins de la seva àmplia trajectòria professional, va destacar per la seva implicació en la formació com a professor en molts cursos sobre la investigació bàsica, avançada i interna, i va ser el precursor en l'inici de la formació de diligències policials i l'Oficina d'Atenció a la Ciutadania dels Mossos d'Esquadra. La seva dedicació, expertesa i compromís en l'àmbit formatiu el fan mereixedor d'aquest reconeixement. Lliura la distinció i diploma la comissària en cap de l'Escola de Policia de Catalunya.
Senyora Montserrat Font Fabra. Comandament de la Direcció General de Protecció Civil des de l'any 2007. Actualment és la cap del Servei de Gestió d'Emergències i responsable de l'organització del CECAT. Formadora de l'Escola de Bombers i Seguretat Civil des de l'any 2005. Des de la creació de la Direcció General de Protecció Civil n'ha estat formadora, molt especialment en la formació relacionada amb la Guàrdia del CECAT, en la formació de tècnics competents en l'elaboració de plans d'autoprotecció i en la capacitació per fer comunicació en situacions d'emergència. Per la seva professió de psicòloga, també ha donat suport a les dues escoles de l'Institut en la formació de comandaments. La Montse destaca pel seu rigor en cadascuna de les tasques que realitza. Lliura la distinció i diploma la subdirectora general de Formació Universitària, Recerca i Gestió del Coneixement de l'ISPC. Senyora Montserrat Pàmies Massana. Doctora en psiquiatria, és la cap del Servei de Salut Mental, Infantil i Juvenil de la Corporació Sanitària Parc Taulí de Sabadell. Combina la pràctica clínica amb la investigació i la docència. Ha format el personal de protecció civil de la Generalitat i del món local en les necessitats de les persones amb malalties mentals en situació de risc i d'emergència greu. Les seves aportacions han permès establir una estratègia per adaptar la resposta a les emergències greus a les necessitats de les persones amb malalties mentals, tant en l'àmbit dels plans d'emergència i de la sensibilització a la població en matèria d'autoprotecció, com en la intervenció per l'atenció a persones afectades per emergències. Lliura la distinció i diploma la subdirectora general d'Administració i Suport Acadèmic. Senyor Joaquim Nono Cadenes. Sergent del Cos de Bombers de la Generalitat de Catalunya, jubilat recentment. Va entrar al Cos de Bombers a l'any 1987. Es va incorporar com a instructor a l'Escola de Bombers l'any 2000 i hi va romandre fins al 2006, on es va responsabilitzar de l'àmbit hidràulica. Amb posterioritat, ha participat en diferents treballs de desenvolupament de tècniques de millora de l'eficiència hidràulica de mànegues i bombes i en el desenvolupament de la intervenció en incendis interior. En el camp de la innovació és un referent per tota l'organització. S'ha mantingut com a formador d'aquest àmbit fins al moment de la seva jubilació. Lliura la distinció i diploma al conseller d'Interior. Senyor Jordi García Patón. Administratiu de la Generalitat de Catalunya des de l'any 1992, es va incorporar a l'Institut l'any 2008
primer assignat a l'Escola de Bombers i Protecció Civil i en l'actualitat com a responsable de logística de la Subdirecció General d'Administració i Suport Acadèmic. Entre les seves responsabilitats hi ha el subministrament de tots els materials necessaris per fer les activitats pràctiques de l'àmbit de bombers i protecció civil, ja sigui a les instal·lacions de l'Institut o bé als diferents espais on es fa formació descentralitzada. A part de tenir una gran capacitat de treball, en Jordi es caracteritza per tenir una gran destressa per adaptar les necessitats operatives a la gestió administrativa dels expedients de contractació. I tot això sempre amb un somriure. Lliura la distinció i diploma la directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya. Senyor Francesc Pau Bany. Des de l'any 1990 ha estat professor de Dret Constitucional i Estatutari al curs de formació bàsic per a policies i des de l'any 2014 coordinador d'aquesta unitat formativa. La seva llarga trajectòria professional i el seu compromís amb la formació de la policia del nostre país el fan mereixedor d'aquest reconeixement. Ha estat capaç d'adaptar la complexitat dels continguts de dret constitucional a les necessitats formatives dels policies amb capacitat didàctica i rigor. Persona excepcionalment implicada amb la qualitat de la formació. El seu tarannà proper i facilitador subratlla la seva vàlua professional. Lliura la distinció i diploma al secretari general d'Interior. Senyora Ana María Prieto Sanz. Inspectora del cos de Mossos d'Esquadra destinada des de l'any 2020 a l'Institut, concretament a l'Escola de Policia de Catalunya. Aquest any es jubilarà i finalitzarà així a la nostra institució una llarga carrera professional al cos. Des de la seva incorporació a l'escola ha mostrat una gran implicació i el seu treball ha aportat valor en la millora de la formació del curs de formació bàsica per a policies. Abans de la seva incorporació a l'escola, la inspectora Prieto va destacar per ser una de les primeres dones comandaments policials que va participar en la formació de diferents equips, tant en cursos de comandaments com en jornades de dones policies, on ha aportat la seva experiència com a comandament. La seva dedicació, responsabilitat i compromís la fan mereixedora d'aquesta distinció. Lliura la distinció i diploma la comissària en cap de l'Escola de Policia de Catalunya. Senyor Israel Rodríguez Giralt.
Doctor en Psicologia Social, és coordinador del grup d'investigació Caranet de la Universitat Oberta de Catalunya. Especialitzat en les formes de participació i mobilització ciutadana en relació amb riscos greus i desastres. Ha estudiat el fenomen de la percepció social del risc químic i ha investigat sobre el rol dels infants i joves en emergències greus dins el projecte europeu Cuidar sobre resiliència i participació d'infants i joves en la gestió de desastres. Des del 2017, assessora i forma a la Direcció General de Protecció Civil en matèria de percepció social de riscos i participació ciutadana. La seva transmissió de coneixement ha afavorit l'adaptació de les estratègies de preparació de la població envers les emergències greus i catàstrofes. Han estat especialment rellevants les seves aportacions per millorar la interlocució amb la ciutadania afectada pel risc químic a Tarragona després de l'accident d'Iqoxe del 2020 i per incorporar la visió, necessitats i aportacions de les persones joves a la gestió dels riscos i les emergències, com ara durant la pandèmia per la Covid. Lliura la distinció i diploma al cap de l'Escola de Bombers i Protecció Civil. Senyor Josep Maria Soler Calderón. Aquest 2022, l'Institut ha assumit la formació integral del cos d'agents rurals dins de l'Escola de Bombers i Protecció Civil. Aquesta nova assumpció ha de permetre una homogeneïtzació de la formació, però cal palesar que el cos d'agents rurals, des de la seva creació, ha fet formació, encara que hagi estat vinculada a altres òrgans responsables de fer-ne. En tota aquesta època, la persona que ha donat continuïtat i ha fet possible que la formació fos de qualitat és l'agent major Josep Maria Soler Calderón. En Pepo és membre del cos des de l'any 1988 i té un ampli coneixement dels àmbits científics que donen suport a les funcions del cos. La seva capacitat de treball i la seva il·lusió sempre han propiciat que complís de manera molt eficient la complexitat d'aquesta planificació. Lliura la distinció i diploma la subdirectora general de Formació Universitària, Recerca i Gestió del Coneixement de l'ISPC. Senyora Juliana Vilert i Bernet. Directora d'Organització i Persones dels Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya. És psicòloga clínica especialitzada en l'àmbit de les organitzacions i de la gestió de persones, amb una llarga trajectòria a l'administració i la gestió pública. Vinculada al Servei de Selecció, Avaluació i Seguiment de l'Institut de Seguretat entre els anys 1998 i 2006 i fou pionera en el desenvolupament del model d'avaluació per competències. Més endavant, va ser la cap de l'àrea de planificació i anàlisis de recursos humans i difusió de la Secretaria d'Administració i Funció Pública i posteriorment subdirectora general de Gestió de Recursos Humans a la Direcció General de Funció Pública, on va treballar per a implantar el model competencial als altres departaments de la Generalitat de Catalunya. La seva contribució al model de gestió per competències ha estat clau en la formació bàsica i de promoció que l'Institut imparteix als cossos de seguretat de Catalunya. Lliura la distinció i el diploma al conseller d'Interior.
Tot seguit, la senyora Juliana Viler, directora social corporativa de Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, pronunciarà unes paraules en nom dels guardonats i guardonades. Bon dia, honorable conseller, directora de l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya, autoritats, col·legues, amigues i amics. Vaig rebre amb molta il·lusió l'encàrrec de dir unes paraules en nom de la resta de persones que avui hem estat distingides. Felicitats a tots i a totes pel reconeixement i moltes gràcies per deixar-me manllevar la vostra veu avui en aquest acte. Voldria aprofitar l'ocasió per compartir amb vosaltres una sèrie de reflexions al voltant del que és el meu àmbit del treball i pel que avui he estat reconeguda. Vaig estar vinculada a l'Escola de Policia abans i avui Institut de Seguretat Pública de Catalunya durant 8 anys. I sempre he dit que l'escola va ser la meva escola en el coneixement de com les persones es comporten en les organitzacions i el comportament de les mateixes organitzacions en tant que conjunts de persones que es relacionen al voltant d'una missió comuna. I he continuat treballant amb la gent i per la gent en l'àmbit laboral. Experiència que m'ha permès anar destriant el que em sembla nuclear d'allò, si voleu, més anecdòtic o aparent. En l'àmbit de gestió de persones, ja fa uns anys va sorgir un moviment anomenat Back to Basics. Aquest moviment venia a dir que calia un retorn a allò bàsic, que mica en mica ens havíem anat desviant davant de lògiques més eficientistes i que havíem perdut de vista que allò substancial era que estàvem parlant de persones. A partir d'aquella idea van sorgir expressions com ara som humans, no recursos, posem les persones al centre o les persones són el nostre principal actiu. Més endavant de les persones n'hem passat a dir talent. I tot això, que d'entrada és bo, va ser arrossegat per la lògica del mercat que sempre vol oferir coses noves per enllaminir-nos en noves modes i tendències. I ens ha desviat de nou del que segurament era la intenció genuïna. D'altra banda, quan mires enrere, no sembla pas que aquest corrent ens hagi portat a que les empreses i qui les dirigeix actuem amb aquesta visió humanista. Cal que qui posem el nostre compromís a assegurar que les persones puguem contribuir als objectius de les organitzacions on treballem, assumim que per fer-ho hem de construir entorns estimulants, de confiança, segurs i constructius. D'entrada hem de ser crítics amb el que se'ns ofereix com a noves aproximacions de la gestió de persones. El model de gestió per competències professionals, que avui es reconeix en la meva trajectòria professional, va ser i és un bon model, sempre i quan, com amb tot, no s'apliqui com qui les escull d'un catàleg sense abans pensar-les. Pensant les pràctiques de gestió de persones, podrem identificar la seva complexitat i podrem calibrar-ne els impactes desitjats i els que no ho són tant. He pogut constatar autèntiques barbaritats amb aquestes translacions simplificades i literals d'algunes polítiques de gestió de persones. Nous models de foment del talent han generat noves expressions com ara sortim de la zona de confort, hem d'aprendre a desaprendre, hem d'anticipar-nos. I jo dic que bé, que sí, però que les zones de confort se'n diuen així perquè s'hi està bé. I a més són molt escasses. Per tant, abans de provocar sacsejades organitzatives, pensem. Allò après és sovint molt valuós. Ens connecta amb el on venim i amb el que som. Aprenguem sempre, continuadament, però abans de menystenir antics aprenentatges, pensem. Anticipar-nos sí, també, quan sigui necessari, quan sigui per seguir sent viables i enfortir-nos davant de la incertesa. Però abans d'aixecar l'atenció del present de les persones, pensem. Amb aquests pocs exemples vull reivindicar el paper essencial de les àrees de persones en aquest impuls crític a les nostres empreses i organitzacions. Actualment tenim reptes importants per afrontar, ho hem vist fa una estona, la complexitat de l'entorn, la globalització, la incertesa, la deshumanització de les decisions del mercat i, òbviament, la digitalització. Més que mai hem de procurar una mirada atenta sobre les persones. Recordar que també hem de pensar en allò petit, en protegir la rutina d'allò quotidià, en desenvolupar capacitats per comprendre els implícits, en seguir confiant en nosaltres i en els altres, sabent també que allò que no es pot mesurar existeix, en vetllar perquè la velocitat dels canvis no s'emporti les nostres conviccions íntimes. Ens cal pensar, dubtar, deliberar, escoltar i després no defugir les decisions, procurant respostes justes, sabent que no hi ha solucions perfectes ni ara mateix certeses ni incerteses certes.
Vindran conjuntures més favorables i ens han de trobar pensant i orientats de forma sincera als altres. En aquest procés d'aprenentatge reflexiu i experiencial per l'exercici de la funció policial i de la resta del conjunt d'operadors de la seguretat pública, l'Institut de Seguretat Pública de Catalunya és clau. I en aquest sentit celebro molt les paraules de la directora, la senyora Tamara García de la Calle. Finalment, i fent referència al reconeixement que he rebut avui de part de la meva trajectòria professional, voldria dir-vos que la trajectòria professional no és un viatge pas solitari. Orientar la teva vida professional, prendre les decisions adequades, fer les eleccions oportunes i assolir uns determinats objectius depèn en gran mesura de qui t'acompanyi en aquest trajecte. Per aquest motiu, vull compartir aquest reconeixement amb totes les persones que han fet camí professional amb mi, algunes de les quals esteu avui aquí i que em fa tantíssima il·lusió retrobar-vos, i d'altres que avui no han vingut però que han estat persones clau en la identificació d'aquest model de gestió per competències en el que es fonamenta en part avui l'avaluació i el desenvolupament professional de la policia. Gràcies de nou a tots i a totes i moltíssimes felicitats. Moltes gràcies, senyora Vilavert. Per acabar, clourà l'acte l'honorable senyor Joan Ignasi Elena, conseller d'Interior de la Generalitat de Catalunya. Bé, molt bon dia i moltes gràcies per tot. Voldria començar felicitant els guardonats pel reconeixement, però sobretot felicitant-los per la tasca, per la feina que ha portat a aquest reconeixement. I voldria saludar tots els presents, i en saludaré uns quants perquè a tots és impossible, però sí perquè fent-ho dibuixes una mica exactament què és aquesta casa, no? I m'agradaria començar saludant el rector de la Universitat de Barcelona, el doctor Guàrdia, amb qui tenim, amb ell i amb la institució que dirigeix, una relació magnífica i a més molt útil, perquè permet el grau amb seguretat cada any amb més prestigi, cada any amb més gent, i que és molt positiu per aquesta institució, crec que també per la Universitat de Barcelona, i per descomptat pel país, perquè forma amb una especialitat que és molt rellevant i molt necessària, que és les polítiques de seguretat, que tenen una dimensió pública, per descomptat, però també privada. I en aquest sentit, la formació que es desenvolupa des de la universitat em sembla que és molt i molt rellevant, i el grau és un element i un motiu d'orgull d'aquesta casa, i per tant, molt especialment li volia agrair la relació i per descomptat que avui ens acompanyin en aquest acte tan important per nosaltres. Naturalment, també saludar els directors i amb ells a tots els seus equips. El director general de la policia, i voldria excusar el comissari en cap, que està amb unes proves, juntament també el subdirector operatiu del cos de bombers, que està fora del país, també per motius professionals. Per tant, saludar el director general de la policia i a l'equip de la prefectura, el comissari Sallent, la inspectora Escuder i a la intendent Rosa Bosch, i a tots els comandaments que avui ens acompanyen. També, naturalment, a la directora de Protecció Civil, i que ens acompanyen també els sotsdirectors, el Sergio, la Imma, i en un dia tan rellevant com avui, la directora de la DGAS, també el director dels agents rurals i el cap del cos, el senyor Toni, l'inspector Toni Mur. És especialment rellevant també la presència d'amics i amigues de policies locals. Igual me'n deixo alguns, perquè sé que hi ha algú de Cerdanyola, perquè ha estat guardonat. Naturalment, la policia local de Barcelona, que hi és representada també amb la persona de la màxima responsable dels temes de seguretat i de protecció civil de la ciutat, la Maite Casado. També hi és present la policia local de Mollet, una ciutat que ens acull
i naturalment també, i permeti'm especialment feliç de veure'ls, els amics de la policia local de Vilanova i la Geltrú. Els diputats i diputades, no? El diputat García, Alcalà i Espadaler, conseller Espadaler, que també ens acompanyen, perquè al final, ho he estat dient molt aquests dies, no? Però és molt rellevant no oblidar que la seguretat pública del país emana justament de la representació dels ciutadans i ciutadanes a expressar al Parlament i a través del Parlament al seu govern. I per tant, em sembla que és molt important també que els diputats i diputades expressin amb la seva presència, que sempre ho fan, en aquest cas aquests diputats que avui ens acompanyen, aquest compromís i aquesta vinculació del Parlament amb les polítiques de seguretat. També els altres cossos de seguretat que ens acompanyen, i naturalment el director general del Servei Català de Trànsit i la directora del 112. Avui ha estat guardonat al Port de Barcelona i el saludo doblement com a guardonat i també com a persones que ajuden i col·laboren molt amb la nostra tasca. I repeteixo, els altres cossos de seguretat i emergències amb els quals col·laborem i que ens agrada molt que ens acompanyin pel treball diari que fem, i els bombers de Barcelona, amb els que tenim una magnífica relació de coordinació i de treball compartit. Potser em deixo algú, no em sabria greu, crec que he intentat que no, però he volgut subratllar-ho perquè em sembla que explica molt bé què és aquesta casa. I és allà on es fa la formació en temes de seguretat i emergència d'aquest país. I aquest és el nostre objectiu i la nostra raó de ser. I per començar, doncs, vull agrair la feina que fan els treballadors d'aquesta casa, els formadors i el personal administratiu i que dona suport en aquesta casa. Agrair-los molt especialment la feina que fan. Naturalment, doncs, amb els seus directors, directora de l'escola, al capdavant, la comissària i l'inspector, i a tots els subdirectors, a les subdirectores, i a tots els seus equips i a la gent que treballeu dia a dia. Perquè és amb aquesta entrega i aquest esforç que es fa possible el prestigi, el reconeixement i l'empenta que té aquesta casa. I per descomptat a la seva directora, una dona d'aquesta casa, que a més de ser conjunturalment, com tots els que tenim responsabilitats polítiques, conjunturalment responsables polítics, però que és una jove vella d'aquesta casa i que la coneix molt i molt des de fa molts i molts anys. Jo voldria començar afirmant que és una prioritat pel govern i per la conselleria la consolidació de l'institut com un referent del coneixement i de la recerca en l'àmbit de la seguretat, de l'excel·lència, i d'anar més enllà de les nostres pròpies fronteres i de ser un referent a nivell europeu. I, per tant, ratificar el nostre compromís amb l'institut, a la seva millora, també de les instal·lacions, perquè a vegades no només és millor treballar en condicions, que això és imprescindible, sinó que a vegades allò que diuen que el nom fa la cosa, la forma també fa la cosa, no? I si diem que hi apostem, que hi creiem, doncs això també s'ha de visualitzar amb les instal·lacions d'aquesta casa, i amb això està la directora, i en aquest sentit doncs ratifiquem el nostre compromís de dignificar les instal·lacions, el material i els mitjans. Hem incorporat més gent a treballar, hem incorporat nous equips perquè hi ha més feina, perquè els agents rurals hi són ara també, i perquè, a més, tenim la voluntat d'incorporar molts més operatius als diferents cossos de seguretat i emergències, i això generarà necessàriament molta més activitat. Ja veig els directors que fan cara de dir ja ho sé, ja ho patim, però així ha de ser i ho fan amb molta alegria i amb moltes ganes, i els hi vull agrair. L'objectiu de la seguretat és quelcom tan potent com garantir drets i llibertats dels ciutadans, i especialment dels més vulnerables. Aquest és l'objectiu nuclear, al fons, la base, el fonament que sustenta la nostra feina, el nostre compromís. I aquest objectiu de garantir els drets i llibertats dels ciutadans significa garantir i protegir quelcom tan preuat i tan màgic, sobretot quan no es té, que és la convivència.
I això significa que els cossos de seguretat i emergències estan al costat de la gent i particularment en els moments en què estan en especials dificultats. Avui hem sentit una conferència, em sembla molt positiu que també aquí es comenci d'aquesta manera, reflexionant sobre el futur, sobre el present i sobre els nous reptes que tenim. Una conferència brillant. Sobre seguretat, sobre el món canviant, sobre els reptes que se'ns plantegen, sobre les necessitats d'anar creixent i anar evolucionant com a cossos de seguretat i emergència per donar resposta a aquest nou món, al nou món que cada dia canvia. I ser capaços d'adaptar-nos com a societat. En el cas de la ciberdelinqüència, per exemple, és un dels reptes, el món de les dades, efectivament, i de la seva propietat i del seu mal ús i del seu tràfic, també, que es produeix, és un dels nostres reptes. Per això, en aquest sentit, el nou decret que s'està treballant d'estructura en el cas del cos de Mossos d'Esquadra hi té un objectiu molt centrat en aquesta dimensió, perquè l'activitat delictiva creix molt en aquest sentit, però alhora també ens obre moltes oportunitats. A través de la tecnologia som capaços de ser molt eficaços, molt més eficaços en la lluita contra el delicte. També som molt més eficaços a l'hora de prevenir les catàstrofes naturals i també de donar resposta amb elles. Tenim molts més mitjans, podem actuar amb molta més intel·ligència i aquest estiu ho hem pogut comprovar. És veritat que el món canvia i que les màquines, la tecnologia, cada vegada ens posa amb més dificultats i amb més reptes. La societat canvia, però hi ha coses que no canvien mai. Quan una noia és maltractada, quan una noia pateix un abús sexual, per exemple, la mà d'un agent o un agent de la policia de la Generalitat de Catalunya, la seva atenció quan va a la comissaria, el seu escalf, el reconeixement de la seva situació, la seva empatia, la capacitat de posar-se en el seu lloc, la capacitat de, si és necessari, acompanyar-la en el plor, acompanyar-la en el patiment, sentir que està al seu costat i que l'entén, allò que està patint. Jo crec que, gràcies a Déu, mai ho podrà fer una màquina. Ho fan servidors públics, ho fan homes i dones que tenen una vocació de servei públic extraordinari que mai heu de perdre. Per això és tan necessari que, com una societat canviant com la que tenim, creem cossos de seguretat i emergències que s'assemblin a la societat a la qual serveixen. Per tant, quan parlem de garantir la diversitat en els cossos de seguretat, que si la nostra societat és canviant també des del punt de vista dels orígens de cadascú de nosaltres, també els cossos de seguretat ho han de ser. Que els cossos de seguretat s'han de feminitzar. I agradi o no agradi, això passarà. Perquè ens hem d'assemblar a la societat a la qual servim. I els valors que inspiren els cossos de seguretat i emergències són justament el servei, la humilitat, el compromís i l'estima a l'altre, l'estima al servei públic. Darrere hi ha una vocació, el director sempre ho recorda, no van a treballar, van de servei. Ja la paraula indica què és el que estan fent, que és donar-se a l'altre. I això no es pot perdre mai, això és l'essència dels cossos de seguretat i emergències. I això no ho podem perdre mai, sinó al contrari, ho hem d'intensificar, ho hem de millorar i canviar-ho en funció de com canvia la nostra societat. I és un pilar fonamental aquesta casa per garantir que això sigui així. Que aquest darrer fonament sigui allò que es transmet als nous operatius que van passant per aquesta casa. I estic convençut que cada dia és més així.
i per això us vull agrair molt especialment la feina que feu a tots els formadors i tots els equips que formeu part de l'institut. També, naturalment, agrair als cossos de seguretat i emergències la feina que feu. No em canso mai de fer-ho, però mai és sobrer. Teniu el govern i el seu president al costat, donant-vos suport en una feina que no és gens fàcil. I només us demano una darrera cosa, que no oblidem cap de ningú, cap de nosaltres, cap dels qui he citat, els diputats, el conseller, tots els màxims responsables d'aquesta casa, el secretari general, els directors generals, tots, i els operatius d'altres cossos de seguretat i també els que depenen de la Generalitat de Catalunya, que només tenim a un amo. Només tenim un col·lectiu al qui servir. No en tenim un altre. Només tenim algú a qui servir. I no podem servir a ningú més. I és als ciutadans i ciutadanes del nostre país, que és els que els hi devem, la nostra lleialtat i el nostre respecte. Acabo dient, aquest és el pilar fonamental, el que sustenta, el fonament d'aquests magnífics cossos de seguretat i emergències del país. Aquesta casa, allà on es formen de base i allà on es van formant al llarg de la seva carrera professional. I és per això que som conscients que és la base, que li donarem tot el suport i ratifiquem el nostre compromís amb ella. Moltíssimes gràcies a tots, directora, secretari i a tots els qui acompanyeu, directors de les escoles i també subdirectors i a tots vosaltres. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Sentim ara l'himne nacional de Catalunya.